4.000 euros de sanción por exhibir simbología franquista. Es la multa que habrán de pagar dos de los participantes en una manifestación convocada por España 2000 a Benimaclet. Después que la coordinadora de asociaciones per la memoria democrática presentara una denuncia, la Conselleria va decidir iniciar el procedimiento sancionador, el primer que es deriva de la Llei Valenciana de Memoria Democrática. Se ha de sancionar y se ha de enseñar a la población que todo el que representa y simbología va en contra de nuestros derechos y de nuestras libertades, les cuales hem de protegir, y esta es una manera de defensarles. Una resolución que sitúa la valenciana com la primera comunitat que sanciona per enaltiment del feixisme. Unes multes prou més comunes en altres països d'Europa. Després de 45 anys, després de la mort del franquista, encara se veixen símbols amb molta normalitat quan no és gens normal, no? Per una banda, la satisfacció de complir el nostre treball, i per una altra banda, la preocupació de que siga per primera vegada. Però la conselleria encara té expedients per tancar en esta matèria. En Dénia, no, arrel d'un acte de Gabriel Rufián, on s'havien exhibit este tipus de simbologia, si tenim una identificació clara de la persona que ha infringit la Llei de Memòria Democràtica, obrirem expedients sancionadors.